Avui parlarem d'un tema curiós. Has sentit a parlar de les cases paràsit? Sí, existeixen. I no són cases que xuclin l'energia, encara que de vegades també. Es tracta d'habitatges minúsculs que s'enganxen a edificis ja existents. A Barcelona en tenim exemple a la zona de Vallvidrera, on alguns veïns han aixecat petites estructures metàl·liques que semblen balcons XXL, però que en realitat són autèntics mini-apartaments. També hi ha projectes arreu del món que s'instal·len entre dues parets mitjaneres, com la famosa Casa Queret de Varsòvia, que fa 1 metre d'ample. Pot ser una resposta innovadora a la manca d'espai de les ciutats. Ara bé, aquestes construccions, que poden ser molt innovadores, si no tenen llicència urbanística, són il·legals. I compte que si es fa una construcció il·legal, les multes són d'infart, des de 150.000 a 1,5 milions d'euros. Són un enginy urbà o una altra mostra del desgavell immobiliari. Coneixes algun cas de casa paràsit? Envia'ns fotos i comentaris.